Tu això de la vida com t'ho planteges, de viure ara o viure demà passat? De viure ara, perquè demà passat no se sap. Quin valor té per tu el... Et pots morir d'aquí 5 minuts? Tu vius mirant el retrovisor o sempre No. et fixa a la carretera? No. Home, de tant en tant miro el retrovisor, però no és una obsessió. És que jo no puc fer més. És que si el... Me n'oblido fins i tot del passat. Si el passat ve fulladíssim i no mires pel retrovisor, se't pot emportar per davant. Sí, mira. Aguanta't. Aguanta't. Ja està filmant? Sí, aguanta't. Doncs a veure, però això que dius del passat és perquè tu ets historiador, no té res a veure, que sempre mires pel retrovisor. És perquè en realitat sense les referències del passat no entendríem res del present ni podríem planificar el futur. Això sí. Primer es tracta de recordar quan ens van ensenyar a parlar, que és quan va començar a anar tot malament. Perquè quan pintàvem amb els dacs i tot això amb els colors, doncs representàvem d'una forma molt primitiva i molt barroera la realitat, però era cosa, les paraules no són coses. Les paraules el que fan és enredar, és crear conceptes i són imprescindibles per la civilització i per la cultura, però també són grans elements d'engany i de mentida. Jo crec més en la música que en la literatura, per exemple. I en la història no hi crec res perquè jo em dedico precisament a explicar el que jo penso, però no vol dir que sigui veritat, és el que jo penso. Hi ha un grau molt alt de subjectivitat. Per què? Doncs, per exemple, perquè vols que la gent no sigui idiota i perquè un altre subjectiu no els convenci de coses que a tu no et convenen perquè et planteges el present i el futur d'una certa manera. Però... És mentida, la història és mentida, la literatura és mentida. És veritat la música? A veure, però dius que la història és mentida, però hi ha els fets. L'altra cosa és com els expliquis, però... O no. Si tu tens un avi, per exemple, que va viure la Guerra Civil espanyola i t'està dient que quan era petit passava molta gana, etc, això bé que és veritat, no? Bueno, s'hauria de veure per què passava gana, potser és perquè no sabia treballar o no se sabia buscar la vida o no era un pilota i un llagoter i un rastrer com s'ha de ser en aquesta vida per poder sortir de la mediocritat econòmica. Per exemple, el meu avi el van ficar a la presó, sí, eren uns fills de puta i tal, però també hi ha unes causes. Ell si hagués pogut, doncs, com que era comunista, hagués empresonat a tots els que el van empresonar amb ell i potser els hagués condemnat a mort. Jo sé positivament que en el front de batalla va foradar el cap amb els feixistes perquè era un bon tirador, però esclar, això no és culpa seva perquè ell no va començar la guerra. Llavors, què és veritat? Per mi és tot un patchwork de coses cosides, de petites veritats que en el fons fan una gran mentida amb la qual cadascú s'explica i es justifica la seva manera d'entendre el món. I depèn de qui l'expliqui, clar. És que el mateix fet, segons qui l'explica, llavors, clar, costa molt esbrinar quina és la veritat. Perquè un ho explica d'una manera, l'altre d'una altra. Llavors, què és el que et deia al començament? Que la història és mentida. Això, que està feta de mentides, no que sigui mentida. És a dir, està feta de petites veritats que, en general, el que fan és una màrfega amb la qual cadascú es vol tapar les seves vergonyes. Però i la música? És veritat o és mentida? Jo diria que és veritat absoluta. Sí. Sí, perquè la música és física. Vull dir... Si comencem a fer paraules, trenquem la veritat. Clar. El que hem de fer? Cantar. Doncs anem a cantar. Què vols cantar? No sé. Aquí, amb aquestes pastures, podríem cantar Què li donarem a la pastoreta. Va. Doncs vinga. Què li donarem a la pastoreta, què li donarem per anar a ballar? Jo li donaria una caputxeta i a la muntanyeta la faria anar.
A la muntanyeta no neva ni plou. Mentida. I a la terra plana tot el vent ho mou. No me'n recordo la lletra. Sota l'ombreta, l'ombreta, l'ombriu, flors i violes i romaniu. Veus? Això és veritat. Clar.